Ja han conclòs les jornades FB Prat, en què els dos instituts de formació professional de la ciutat han donat a conèixer la seva oferta de cursos. Per aquest motiu, al llarg de tota una setmana, l'Illa dels Banyols i les Salines han organitzat xerrades i ponències en què l'alumnat ha pogut apropar-se al món laboral i conèixer de primera mà les necessitats i eines del sector. Unes jornades organitzades per la taula d'FP del Prat, formada per l'Ajuntament i els dos instituts de formació professional de la ciutat, entre d'altres agents i professionals que operen a l'entorn local. Hi ha alumnes que estan treballant, però no és la gran majoria, és una petita minoria. Llavors, és molt important perquè la visió de l'empresa, o sigui, tota la formació, tota la informació, documentació que l'empresa pot aportar, o sigui, l'alumne quan surt d'aquí i ha visitat una empresa o va treballar d'instal·lador o de mantenedor, o sigui, ja té eines que l'empresa proporciona. I també és una miqueta pues, ja anar al món real, de veure el que faran pues, d'aquí un parell d'anys o inclusive a acabar el curs. Les jornades FP Prat arriben enguany a la 9a edició. La major part d'activitats són formacions específiques amb ponències per part d'empreses col·laboradores. Precisament les companyies s'interessen per aquest model educatiu perquè són una font de treballadors qualificats. Trobo molt bé la potenciació que s'està fent de l'FP darrerament i que crec que, bueno, que la gent s'ha d'il·lusionar, començar a especialitzar-se, començar a obrir els ulls i qualsevol jornada d'aquestes serveis. Jo recordo jornades que em van servir a mi, per tant crec que bona part dels alumnes els hi pot servir. Moltes vegades la gent vol una aplicació de coneixement pràctic en què es pugui utilitzar, que està bé. També, per altra banda, jo estic donant classes a la universitat i llavors crec que hi ha d'haver de les dues coses. El problema ha sigut tants anys en què es definia que només hi havia una sortida, no? Que era l'alumne universitari, i crec que hi ha d'haver per les dues opcions. Malgrat que les xifres demostren que el model de formació professional és un èxit a tota Europa, al nostre país encara existeix cert estigma en aquest tipus d'estudis. Per aquest motiu, cal seguir treballant en aquesta línia educativa. No sé per què hi ha aquest estigma de que l'FP és com per a los que no estudien, quan realment no és cert. O sigui, al final resulta que és un pol molt important d'integració laboral i que està per descobrir, per dir d'alguna manera. Aquest és el gran què. Tothom hauria de saber que avui tenir un nen, tenir un fill i donar-li l'opció de poder fer FP i fer un FP superior li garanteix amb un 80% o un 90% la possibilitat de trobar feina. Precisament per impulsar aquestes titulacions, l'Ajuntament ha aprovat el ple de març el reglament del Consell Municipal per la Formació Professional, un grup de treball pioner al Baix Llobregat que ha de servir perquè els centres educatius, les empreses i l'administració desenvolupin accions conjuntes per fomentar aquests estudis entre l'alumnat.